Recordo la meva temporada al futsal Mataró amb molt d'apreci. Va ser només un any, però va ser molt intens. Vaig arribar al tercer any de juvenil i vaig estar jugant al juvenil A i gràcies a la immensa temporada que vam fer amb els meus companys vam poder estar lluitant de tu a tu amb el Barça durant tot l'any i a part d'això vaig poder anar amb la selecció catalana i ser campió d'Espanya i arrel d'això vaig poder debutar amb la selecció espanyola. Us envio aquest vídeo un dia tan especial com avui, el dia de la vostra presentació del club, i aprofito per donar les gràcies a tota la gent que em va tractar superbé des del primer moment i va fer-me sentir com si estigués a casa, el David Rivera, que va ser el que em va donar l'oportunitat de poder formar part d'aquest magnífic club, i tots els jugadors del meu equip, que em van fer créixer com a jugador i sobretot com a persona, que van ser l'Uri, el Carles, el Raül, el Novo, la Mar, el Martí, el Kevin i tots ells. I aprofito també per donar-vos l'enhorabona perquè esteu treballant superbé i que esperem que en poc temps podem gaudir de l'equip a segona divisió estatal. Moltes gràcies per tot. Una abraçada.